I la denunciant del cas Taula, un altre dels casos de corrupció més importants al nostre territori, ha viscut un suplici. Així ho ha reconegut la coordinadora d'Esquerra Unida, Rosa Pérez Garijo, que ha obert a les corts les compareixences de la comissió que investiga precisament este cas. Pérez ha dit, a més, que no està satisfeta amb la instrucció. Des que va denunciar el cas Taula, Rosa Pérez diu que ha viscut un suplici. Ha rebut fins a 5 querelles. Al calor que tienen como los denunciados está la soledad en muchos casos del denunciante. Y la verdad es que ha sido un verdadero suplicio con épocas muy, muy, muy malas. La coordinadora d'Esquerra Unida ha portat les 7 denúncies i la documentació que va presentar a jutjats. Ha mostrat un esquema en la trama d'empreses i institucions implicades i ha expressat la seva preocupació perquè no s'avança en la investigació. A mi me preocupa molt com s'està duent endavant tota la instrucció. El grup socialista Compromís i Podem han agraït la valentia de la denunciant que ha tingut enfrontaments verbals amb el grup popular. Lo que no haga juicios también, que no lo hacemos sobre usted, hombre. Somos respetuosos con usted. Moltes gràcies a la compareixent. La denúncia de Rosa Pérez va provocar que esclatara el cas Taula i la posterior detenció i investigació de càrrecs del Partit Popular, com ara l'expresident de la Diputació de València, Alfons Rus, o nous regidors de l'Ajuntament de València. Les Corts investiguen els contractes de la Generalitat amb l'entramat del cas Taula.